Bon dia i bona hora, i un podcast quan és l'hora. El curs passat, des del Casal d'Olesa, vam voler fer una aposta i engegar un podcast que fos un espai d'entreteniment i de foment de la cultura. Després d'una primera temporada breu, però que va tenir una gran acollida, avui continuem aquesta aventura i iniciem el camí de la segona temporada. Com ja sabeu, aquest any el Casal celebra els 100 anys d'història de l'entitat. 100 anys plens de vida que tenim la sort d'haver assolit en molt bon estat de forma gràcies a les desenes de persones col·laboradores de totes les edats que hi participen. I sobretot, gràcies al públic que amb la vostra presència li doneu sentit a tot plegat. Aquest curs continuarà els actes del centenari fins al gener de l'any vinent, moment en què es farà la clausura de la commemoració que va començar ara fa 10 mesos. A més, aquesta temporada ens esperen moltes més activitats de les 6 línies de programació: teatre, cinema, espectacles, xarxa, escola i actes. Un any més tenim l'objectiu de continuar oferint cultura variada i de qualitat. I és que 100 anys d'història no ens han fet oblidar l'objectiu fundacional d'aquesta entitat, que és generar un espai de socialització a través de la cultura, perquè no ens agrada entendre la cultura només com una forma d'entreteniment, que també ho és, sinó buscar-li el potencial transformador i proposar activitats que ens plantegin dubtes i que generin debats, perquè aquesta és la millor manera de poder créixer de forma col·lectiva, intel·lectualment i emocional. Així doncs, donar-vos de nou les gràcies per la confiança rebuda. I ara sí, sigueu benvinguts a la segona temporada del Casalet. Comencem! El Casalet, el podcast del Casal d'Olesa. Un aplaudiment. Donem la benvinguda a les persones que tenim avui a la taula: la Guida Voltà, Hola. l'Emma Cànovas, Hola. la Sara Figueres Ei. i jo, el Jan Cànovas, per parlar de totes les novetats culturals del mes d'octubre del Casal. A més, durant el programa se'ns afegirà un convidat sorpresa i ben segur que passarem una estona bastant màgica. Ja ens entendrem. I acabarem el programa amb un joc nou que segur que ens encantarà. Comencem ara, però, com ja és rutina en tots els programes del Casalet, fent un repàs de la programació d'aquest mes d'octubre al Casal. Primerament, parlem d'un espectacle que està a tocar, oi, Sara? Sí, doncs el dissabte 5 d'octubre a les 9 del vespre i diumenge 6 d'octubre a 2:45 de la tarda tindrem l'espectacle de màgia Mirage, de ni més ni menys que en Macarnau, una figura ja coneguda a Olesa i sobretot al Casal, on no és la primera vegada que hi actua. Mirage és un espectacle de màgia ple de records de quan érem nens, de quan no teníem responsabilitats i de quan somiàvem. Deixa't emportar per la màgia espectacle i viu una experiència memorable de la mà de Macarnau. Després en parlem més a fons. A més, Emma, tenim ballet, també. Així és, Jan. El dimarts dia 15 d'octubre a 8:45 del vespre hi ha el ballet d'Alícia al País de les Meravelles, en directe, com sempre, des de la Royal Opera House de Londres. És una molt bona oportunitat per reviure aquesta història fantàstica de Lewis Carroll, plena de personatges ben peculiars, però aquest cop en format ballet. I per part de la Comissió Escola, quin taller ens porten aquest mes, Guida? Doncs la Comissió Escola dissabte 19 d'octubre a 2:15 del matí porta un taller d'escriptura creativa a càrrec de la Marta Pareja. En aquest es treballarà una de les arts més colpidores en la història de la humanitat, l'escriptura. Però no es farà de manera convencional, sinó que s'explorarà el nostre imaginari i es treballarà la nostra capacitat de creació per poder escriure de la manera més creativa possible. És un taller adreçat a infants amb ganes de fer volar la imaginació, jugar i experimentar. Perfecte. I què tenim per part de xarxa? Doncs el diumenge 20 d'octubre a 2:45 de la tarda hi ha l'espectacle de xarxa Som un equip, que són 3 artistes de circ que intentaran aconseguir el més difícil encara gràcies a la unió, els ànims i la motivació. Un espectacle ple d'equilibris, acrobàcies, malabars, bona música i molt d'humor. I pel que fa a cinema, tinc entès que tenim una projecció especial per a finals de mes, oi? Efectivament, el diumenge 27 d'octubre a 2:15 de la tarda tindrem una pel·lícula de culte especial per celebrar Tots Sants. Aviat confirmarem quina pel·lícula serà l'escollida, de quina es tracta, però ja us podem pensar que serà una experiència terrorífica i molt interessant per gaudir
gaudir aquesta festivitat. Perfecte. I recordem també que durant tot el mes hi ha oberta l'exposició del centenari del Casal, que té lloc al mateix edifici. El passat 14 de setembre va celebrar-se la inauguració, on hi va assistir un nombrós grup de persones, entre elles la regidora de Cultura i l'alcalde d'Olesa. L'exposició ens ofereix un recorregut per la història de l'entitat a través d'objectes originals, instal·lacions i projeccions. Ha estat ideada i muntada per Pep Voltà, la Mercè Segura i la Montse Ferrer, amb la col·laboració de molta gent, en especial l'Anna Algarra, amb tota la recerca històrica que s'ha fet amb motiu del centenari, el dibuixant Ricardo Peregrina i l'Adrià Carreras, amb el vídeo final que recull el testimoni de diferents generacions que han passat per al casal. No us la perdeu, tots els dissabtes, d'11 a 1:30 fins al 2 de novembre. Un cop repassada la programació, comencem amb la primera secció del programa. Comencem la secció Sala Polivalent, una secció que també arrosseguem des de la temporada anterior, on comentem aspectes sobre el dia a dia de l'entitat i portem també persones per entrevistar-les i que ens expliquin la seva experiència. Avui parlarem d'un espectacle que està al caure. D'aquí molt poquet podreu gaudir de Mirage, un espectacle de màgia del Macarnau. La màgia és capaç de fer que un adult torni a ser un nen i deixi enrere les petites preocupacions i que durant una estona gaudeixi d'un món d'il·lusió. En sortir de l'espectacle del Macarnau, et preguntaràs si és real el que has vist o realment és fruit de la teva imaginació. A Mirage, simplement deixa't portar per la màgia. No intentis buscar el secret de les coses. Gaudeix per un moment de l'espectacle que veuràs. Però tot això és propaganda que ja podreu veure en altres llocs, com per exemple a les nostres xarxes socials. Però nosaltres el que volem aquí en el podcast del Casalet és saber de debò què hi ha darrere de l'espectacle Mirage. I per fer-ho, necessitem l'ajuda d'un convidat molt especial. A veure si ho faig bé, perquè m'ha dit que si faig petar els dits, ell ja apareixeria. A veure, si ho fem, Guida? Tots junts. Sí. Tots junts. A la de 3, 1, 2, 3. Ostres! Pels que no esteu veient el podcast en vídeo, acaba d'aparèixer a l'estudi l'Arnau Toledo, altrament conegut com a Macarnau. Molt fort, això, Sí, Uau. No ens tingueu en compte aquest truc barat d'edició, perquè el Macarnau és capaç de fer moltes més coses i molt més impressionants, i això segur que ens ho demostrarà en el seu nou espectacle, que, com dèiem, ens el porta al Casal d'Olesa, Mirage. Com estàs, Arnau? Molt bé, com esteu vosaltres? Moltes gràcies per convidar-me. Doncs molt bé, doncs res, simplement et farem una entrevista, unes quantes preguntes, ja deus estar acostumat. No, tampoc. Així que, res, per saber una mica sobre la teva història i sobre el nou espectacle que ens portes. Perfecte, moltes gràcies. Molt bé, doncs per començar l'entrevista volíem fer-te unes quantes preguntes perquè els espectadors et coneguin millor. Comencem, doncs, pels teus orígens. Quan i d'on et va néixer l'afició per la màgia? Doncs deixa'm que recordi, perquè jo quan tenia 4 anys em van portar la típica caixa de màgia del Màgia Borràs i a partir d'aquí vaig començar a aprendre, però recordo que va ser... Exacte, la mítica caixa. Però recordo que per una actuació que jo en aquell moment estava estiuejant a Calafell, i recordo que em van portar un mag per una actuació a la casa on estàvem estiuejant i ens va fer una actuació de màgia i recordo fascinar-me per aquest món i a partir d'aquí després doncs el Màgia Borràs i ja començar a veure el mag Lari actuar, fascinar-me cada cop més per la màgia i llavors anar practicant i anar començant a fer màgia una mica així, sobretot més per mi, per la meva família, però una mica així d'amagat, fins que, bueno... Molt bé. I tenies algú proper que t'animés a iniciar-te en aquest àmbit? No, proper no. Sí, fins i tot sempre explico que el meu pare sempre havia jugat a futbol de molt jove, havia jugat fins i tot professionalment, havia jugat a les lligues nacionals i tot de futbol, ell era porter, i el meu pare sempre quan el paraven pel carrer li preguntaven si jo estava a futbol apuntat, no?, a futbol sala. I jo comentava que no m'agradava perquè donaven patades, deia. I llavors li vaig dir que em desapuntessin del futbol, que jo el que volia fer era màgia, volia començar al món de la màgia i bueno, vaig començar amb actuacions solidàries, sobretot a residències d'avis, sobretot també solidàries en general, tipus, jo què sé, un dia el dia dels infants, doncs a Vic em van convidar un cop, un altre any em van convidar a Hostalets de Balenyà, i al principi era així, era perquè m'agradava sobretot, però
que ho feia sense conèixer i desconeixent una mica el món de l'espectacle, no? I quins han sigut o són els teus referents ara? Bueno, com he comentat primer, el Maglari jo crec que va ser... Recordo que l'any 2006 havia nascut la meva germana i un mes més tard va venir el Maglari al Teatre Els Celistes, que ara està tancat, i recordo anar-ho a veure i em vaig quedar flipant. I llavors, després d'aquest espectacle, sí que he tingut altres referents en el món de la màgia. Podria dir Jorge Blas, que és un mag de Madrid que fa molt bé la màgia. Clarament, el Mago Pop, al principi, quan estava en una CIA que es deia CIA Bozzi, que feia màgia amb un altre company i després es va professionalitzar més com Antonio Díaz, als seus començaments. M'agradava molt la manera de teatralitzar les coses, però sí com a referent principal, jo crec que en el món de la màgia i tot, un David Copperfield, clar que és... Jo veia per YouTube i era com, uau. Sí, recordem que el Mago Pop també va venir al casal en els seus moments, vull dir que també quan començava, no, això que ens comentaves, fins i tot també des de tècnics reien quan parlaves d'aquesta actuació al Maglari i els Celistes, ens deien, jo hi era, no?, d'alguna manera. Sí, sí. que recordem... No, tampoc som tan grans, vull dir que això és per res, però... Bé, doncs, molts bons referents, trobo. Els coneixia tots, jo. Doncs bé, Arnau, el primer cap de setmana d'octubre presentes el teu nou espectacle Mirage, al Casal. I, de fet, fa 7 anys ja que en aquest mateix lloc també vas presentar el teu primer espectacle, Utopia. I, doncs res, volíem saber com va sorgir aquest nou projecte Mirage. Doncs jo, el primer projecte, que era Utopia, el vaig realitzar com a TR de l'escola, o TDR, com diu molta gent també, però perquè s'entengui. I era un espectacle que al final era per, sobretot, buscar alguns lligams amb el treball de recerca i que tingués una mica de sentit per poder fer un treball, al final, acadèmic, però tenia una altra idea d'espectacle com més a futur, però que era un pressupost més elevat, eren jocs una mica més professionals i, clar, no em veia capaç en el seu moment de poder fer l'espectacle. Vaig començar a invertir una mica a l'espectacle, en fer realitat les idees que tenia en ment, i va arribar la Covid, i llavors, clar, moltes coses que tenia guardades per poder iniciar a fer l'espectacle, doncs va ser com, uau, això ara ja no puc fer. Després, quan surts de la Covid i t'obren un altre cop les portes del teatre o actuacions, la gent ja no et contracta tant, la gent ja no truca per fer espectacles amb molta gent, llavors costa agafar el ritme, la gent encara li fa por fins i tot aquestes coses, després hi ha crisis, mil coses han succeït. Ho vas notar, no? Mil coses, de que va baixar com la... I era molt heavy, també jo sempre ho deia a l'escenari, que era porto ulleres, porto micròfon de diadema i porto una mascareta. Les orelles era increïble el dolor que sentia, però bueno, suposo que tu també en senties, o ficaven de corbata. I a més, imagina't la gent que portava arracades. No, ja jo no m'ho puc imaginar, però sí, un sofriment total i ja està, però al cap i a la fi ara ja és realitat, després d'haver invertit bastant en aquest espectacle, haver-hi posat les coses com tocaven i haver dit, va, ho vull fer de veritat, anem a anunciar-ho, i llavors ja vaig buscar una mica donar-hi canya al tema, el guió el tenia una mica tancat, però vaig acabar de finiquitar unes cosetes i ara ja està. Per tant, és un espectacle que porta rumiant de fa molt de temps. Sí, l'espectacle es porta rumiant molt de temps. Un número? Quants anys fa que portes pensant en aquest espectacle? L'espectacle, 9 anys. Wow. Abans del TR. Al final era un espectacle que volia fer, eren molts jocs, sí que tenia la idea, però per arribar a fer-ho al final és invertir, estar molt de temps, practicar molt, hi ha molts jocs nous. D'aquest espectacle en repeteixo només 3 dels antics que he anat fent, sobretot espectacles de comunions, casaments, de festes majors, que és una cosa que no es veu tant, perquè al final no ho promociono tant a les xarxes, perquè és un àmbit més privat, però són coses que n'aprens i hi ha coses que has de practicar i d'aquests jocs només en repeteixo 3. Llavors tota la resta són nous que es veuran en primícia, són 13 en total, però bueno. Ens podries avançar algun d'aquests jocs? Bueno, el que dic és que jo, per exemple, no em considero com mag com a tal o el típic mag que fa un espectacle de màgia com dient de que són trucs, perquè al final clarament tothom sap que hi ha un secret darrere
i intento buscar una mica una posada més artística, sobretot vaig estudiar la carrera de disseny gràfic i he intentat una mica, amb els meus coneixements de disseny gràfic, que tampoc és una cosa molt professional, però tirar una manera més artística a nivell fotogràfic, a nivell disseny gràfic de la web, del com em promociono, buscar una mica el món més actual de màrqueting digital per utilitzar-ho per l'espectacle i buscar una mica com de veritat em definia a l'escenari. I crec que em definia molt més com un artista o un perfil més de proper urbà per una persona que no tant com el típic mag clàssic, i volia trencar els estereotips. Llavors, amb la carrera universitària, el treball final de grau, ho vaig fer d'això. Vaig fer com podia trencar els estereotips de la màgia i no jugar sempre amb el negre, blanc, barret clàssic, vareta màgica i totes aquestes coses, i anar a buscar una altra estètica. Per tant, a Mirage no tenim barret i vareta... Ho tindreu un petit moment, però només és per fer un gag i un petit acudit en l'escenari amb un espectador. Molt bé, molt bé. I per acabar et volíem preguntar una mica pel futur de Macarnau, no? Continues fomentant la màgia i quina és la teva principal font d'aprenentatge? Jo, principalment, jo quan vaig començar amb el món de la màgia doncs no hi havia YouTube encara, hi ha molta gent que es forma avui dia amb YouTube o a l'internet. Jo havia començat primer amb llibres, sobretot jocs, recordo una botiga del Rei de la Màgia quan era petit, l'any 2006, i allà començar aprenent el món del secret, sobretot de no explicar les coses que aprens, no? I llavors sí que més endavant doncs veig cap a un futur de seguir formar-me, però més amb... Sobretot miro molt les coses escèniques, escenografies, il·luminacions, m'agrada molt anar una mica al detall amb cada cosa. Sé que encara no tinc aquests coneixements, però sí que m'agradaria que en un futur anar al màxim detall en tot, a part de la màgia, que al final és el que la gent ha de veure, i això ha de sortir sempre molt bé, però anar millorant en tot i anar aprenent de moltes coses. Clar, al final et donaria també coherència amb tots els espectacles que muntes, poder tocar tots els àmbits. Exacte, sí. Per tant, entenc que llavors tens pensat muntar molts més espectacles. M'encantaria, sempre ho he dit, m'encantaria dedicar-me plenament només a la màgia, poder viure, i sempre el que dic és com molta gent, si jugues des de petit a futbol, doncs sempre vols arribar a ser el Messi o la Yamal ara que hi ha al Barça, però també en el món de la màgia sempre des de petit he somiat en ser un dia el McLary o el David Copperfield, o arribar sempre, per dir-ho així, viure de la màgia, que viure de la màgia seria com no treballar, saps? És com el típic treball que tu passes tan bé o t'agrada tant que sembla com si no treballessis, que treballes bastant, però... Sobre això, ja per última pregunta, la importància de guardar el secret. Quina creus que és la importància dins del món de la màgia? Perquè, bàsicament, podríem dir que es fonamenta en això, no?, el món. Sí, sobretot a nivell guardar un secret. Jo recordo que quan ho començava a aprendre, perquè al principi, quan ets un nen, suposo que no tens aquest coneixement de voler guardar els secrets, perquè la gent, els nens petits, sempre intentem explicar a tothom el que aprenem o coses secretes. Llavors recordo que de petit potser no podia guardar tots els secrets. Després, quan et vas fent gran, aprens que les coses s'han de guardar, no només a la màgia, sinó a la vida. A vegades hi ha coses que millor no explicar, però no dolentes, I llavors, en aquest sentit, és molt interessant el món de guardar un secret. Sobretot jo explico que a vegades, si, per exemple, a l'espectacle, faré un joc per tot el públic farà aquest joc a la vegada, i és un secret que us haureu d'emportar amb vosaltres. Què passa? Que jo dic a l'espectacle que si aquest secret el voleu explicar algun cop i us pregunten per aquest secret, per si me'l voleu explicar, et paren pel carrer i et diuen Arnau, pots explicar el secret del joc que vas fer l'altre dia? I llavors la resposta sempre és la mateixa, no? Saps guardar un secret? Sí? Doncs jo també. Llavors, així no es revela res i quedes bé. I abans d'acomiadar-te, et voldríem demanar que, a veure si ens podries fer un truc de màgia, del qual no revelaràs el secret, ja sabem. 100%. Mira, per tant, aquí en directe. Guida, primer, aquí tinc un sobre vermell, com a espectacle. Això serà interessant, el fet de retransmetre-ho per les persones que ens estan escoltant. Les persones que estan escoltant, com això es queda gravat i és un podcast, després ho podreu veure a les seves xarxes, així que ja ho buscareu al Casalet. Vull dir, haureu de tirar del videopodcast, tot i això, si ens esteu escoltant també, a veure
l'experiència de simplement escoltar... Sembla un SMR, això. Intentarem retransmetre tot el que està fent, a veure, Sí. Vale, va. Mira, Guida, aguanta el sobre. Li ha donat un sobre a la Guida. Vale, queda així guardat. Vermell. L'has d'aguantar uns 20 minuts que dura Ostres. el joc. No crec que duri tant, perquè si no el programa Posició còmoda. no podeu espavilar, però bueno. Responsabilitat. Llavors tinc dues baralles, baralles. Una és blava i una altra és vermella. La baralla vermella, mira, M, ja que estàs des d'allà, crec que Vale. se't veurà. Sí? Li ha donat la baralla, la vermella, la té la M, entre I la meva és les la mans. blava, la que tinc jo. Perfecte, vull que la obris. Jo també obriré la meva Ai. i vull que agafis les cartes i barregis una miqueta. Vale. Com vulgui jo. Sí, com vulguis tu. Ai. És a dir, tu barreges de la teva manera. Quina pressió. Els dos Estic fent bé? Ho estàs fent perfecte. Mentre no se't caiguin al terra, Jo això ho crec fem. que... Ho tens? Jo crec que Vale. sí. El tema és ara. Vull que obris la baralla per on vulguis, més o menys, i agafes una carta. És a dir, passes les cartes així, més o Vale. menys, i vull que agafis una carta, la que tu vulguis, més o menys. Passes les cartes, L'agafo. i la que tu vulguis l'agafes. Vale. Sí? Més o menys. Sí? L'agafes? Sí. No, simplement l'Emma està... Tranquil·la, mira, jo ho està faig nerviosa, random, l'Emma, faig jo ho així, puc faig- veure aquí. digue'm prou, Guida, Està per on vulguis. intentant. Prou. Per aquí, més o menys, per aquesta, la que no es veu. A veure... No Ah, es veu, aquí la no es Guida ha veu. dit prou i ha parat per una banda l'Arnau i ha Exacte, tret que no una es veu. carta. I ara tu tries una sense mirar-la, l'agafes i ens la canviem. Tu et quedes la meva. I se la canvien. Aquí I llavors, es pot veure sense perfecte. veure-la, vull que la introdueixis a dins de la baralla, per on tu vulguis. Vale. A mirar-la... Aquí, Perfecte. l'ha guardat en un lloc de la Vull baralla. que tanquis l'Emma. ara la baralla. Vull que tanquis la baralla, vull que tanquis la baralla. I ara faràs un tall. Agafes unes poques cartes de dalt del paquet i ho fiques a sota. Vale. I estan tallant les cartes, simplement s'han intercanviat dues cartes aleatòries Exacte. que han agafat i ara estan tallant, simplement. I ara el que vull que facis és que vagis passant les cartes a poc fins trobar la nostra, En aquest cas la blava. No sé on en mirar, aquest cas la seva la blava Ara estan i la passant meva les la cartes i vermella. llavors l'Emma, que té la baralla vermella, hauria trobat la carta blava, que ara l'ha trobada ràpid, i l'Arnau ha trobat la carta vermella a la seva baralla blava. Exacte. I ara vull que fem un toc de carta. És a dir, Ui, ui, ui. tocarem la carta a la vegada, Quins farem un nervis. toc, Que es vagin a un toc tocar, de carta, sí. un toc de carta. Perfecte. I ara vull tocar? que giris la carta. La miro. Perquè tu has agafat una carta de la teva baralla aleatòria i jo també aleatòria, fins i tot m'ha dit prou la Guida per on ha volgut, No, i si gires... Hòstia! I les dues cartes són... Sí, home. Ah, sí, No. veus? agafar. Sí, home. És la No. mateixa, el Pots- 6 de trèvols. Pots comprovar que les cartes són diferents també, perquè Sí, no ho he sí, dit, però totes, les mira. cartes O sigui, són però diferents perquè de tota els que la ens estan baralla. escoltant han agafat les La cartes carta que hem volgut, la aleatòriament, carta que hem No. volgut. I I se clar, les han això és un moment, intercanviat. això ha sigut un moment de, uau, una mica de connexió entre les dues baralles, entre tu i jo, però fixa't perquè la Guida ha aguantat un sobre des del començament. La Guida tenia un Mira, sobre. Vull que obres el sobre en primícia. Ui, Guida, ui, ui. obre'l. Quins nervis. Ostres. Fica Arnau, és el meu nom. És que m'encanta el meu nom, m'encanta. Espera. Una cosa, No, pots ensenyar, això és el pòster el petit flyer a tamany A6, perquè era més... T'ensenyo. més... Què? No! Que heavy. Uau! 6 de trèvols. Perquè els que ens estan escoltant ha tret del sobre un pòster del seu espectacle nou, Mirage, recordeu, en tamany A5, i estava escrit amb rotulador permanent Ostres, la carta però- 6 de trèvols, que és la carta que ha agafat aleatòriament la Emma i que se l'han intercanviat. Un aplaudiment. Estic flipant, Que eh? fort, molt bé. Era pell de gallina. Uau. Merci. Hòstia, ha estat molt No, xulo, això no ho faig a l'espectacle, això ha sigut per aquí i ja està. És per promocionar-te. És per promocionar, És bueno. Ostres, molt bé, molt bé. Uau. Sí, sí. Hòstia, estàs molt guai, no sé, moltes gràcies. O sigui, No, gràcies a vosaltres. no, estarem molt atents al teu espectacle, Mhm. que recordem doncs, pels nostres oients, és Mirage, que es farà al Casal d'Olesa el dissabte 5 d'octubre a les 8 del vespre i diumenge 6 d'octubre a 2:45 de la tarda. Ho dic bé? Perfecte, doncs estiguem molt atents perquè aquests dies estarà l'Arnau fent el seu nou espectacle Mirage. Moltes gràcies, Arnau, per haver Gràcies vingut. a vosaltres, Gràcies, moltes Arnau. gràcies, un plaer enorme, moltes I gràcies. passem doncs a la següent secció.
El passat mes de maig, per finalitzar la temporada anterior, vam tenir l'oportunitat de fer un programa en directe a la mostra d'entitats d'Olesa i també vam aprofitar per donar algunes voltes pels estants i fer xarxa amb la resta d'entitats del poble. Aquest programa mai s'ha publicat, doncs va esdevenir exclusiu del moment on el vam fer. El nostre company Marc va agafar el micro i va fer de reporter per descobrir què sabia la gent sobre el casal. Voleu veure com li va anar? I tant. Doncs viatgem en el temps i fem una connexió amb 4 mesos i mig enrere. Uau. I li passem doncs, la paraula al Marc. Marc, tot teu. Moltes gràcies, Jan. Efectivament, ens trobem aquí a la Fira d'Entitats amb una missió molt senzilla. Preguntar a la gent que ens trobem per aquí de totes les entitats d'Olesa si coneixen sobre el casal. Acompanyeu-me en aquesta aventura que segur que serà almenys divertida. Som-hi! Hola, què tal? Com et dius? Hola, soc la Cèlia. Cèlia, coneixes el casal? Has vist algun espectacle o alguna cosa que t'hagi agradat? Sí, i tant. Aquesta temporada he anat a veure el Musicalitza't i a més fa un mes em vaig fer sòcia. Ah, molt bé, fantàstic. Per tant, et deus conèixer prou bé el casal, no? Podria intentar-ho, si faig preguntes. Doncs la pregunta diu: quan es va inaugurar el nou edifici del casal i quina capacitat pel públic té la sala de teatre? Vale, dono 3 opcions, atenció. La primera és el 1996 i 175 persones, la B és el 2007 i 250 persones i la C és el 1983 i 1.500 persones. La tens clara? Sí, la tinc claríssima, és la segona. És la segona, correcte. Aquí tens el teu obsequi. Perfecte. Gràcies per participar. A vosaltres. Com et dius? Didac. Molt bé, Didac. Has anat al casal, saps què és? Has vingut a algun espectacle aquesta l'últim temporada? cop vaig anar al Musicalitzat, l'últim cop. I què et va agradar? Increïble. Sí? Van semblar increïble, sí, sí. Molt bé, doncs nosaltres som del casal i estem fent un quiz aquí en la gent de la Fira d'Entitats, vale? És respondre una simple pregunta. T'atreveixes? Va. Vinga, som-hi, doncs te la formulo, Molt fàcil. Quin any es va fundar el casal? O casal catequístic, com es va anomenar llavors? Hi ha 3 opcions. A, 1914, B, 1924 o C, 1934 abans de Crist. El 24 perquè feu 100 anys, no? Exacte, molt bé, està atent a les nostres xarxes. Doncs aquí tens el teu obsequi. És un clauet per tu. Gràcies. Gràcies per participar. I felicitats. Gràcies. Seguim aquí amb les entitats d'Olesa i ara estem amb el Cau. Com et dius? Maria Marín. Et sona el casal? Has vingut a veure algun espectacle? Sí, Pastorets vaig venir a veure l'últim dia. I et va agradar? Molt, molt interessant. Bons actors i actrius. Ah, molt bé. Doncs nosaltres estem fent aquí un quiz de cultura sobre la història del casal i tal. I tu només has de respondre una simple pregunta. T'atreveixes? M'atreveixo. Vale, doncs te la formulo, Atenció. Quina de les següents entitats olesanes es va originar al casal? Tens 3 opcions. Val. A. Club de rol d'Olesa de Montserrat. B. Gegants, grallers i nans d'Olesa de Montserrat. O C. Club bàsquet Olesa. Pensa-t'ho bé. Doncs diria Crom. Doncs no, això és el Club bàsquet Olesa. Bueno, molt bé. No passa res, no passa res. Igualment et donem el nostre obsequi, Ah, moltes gràcies. que és un clauer del centenari. Xulíssim. Seguim, estem mirant totes les associacions de veïns, xulíssimes, i veiem aquí una noia sola, reflexiva, potser li podem fer alguna pregunta. Hola, com et dius? Griselda. Primer de tot, una pregunta. Coneixes el casal, suposo? Has vingut a veure alguna cosa aquesta última temporada? Els Pastorets. Vaig participar en el centenari ballant amb l'Esbart i de moment aquest any crec que res més. Fantàstic, i és molt, no? Doncs atenció, Al llarg de la seva història, el casal ha albergat multitud de concerts de bandes catalanes. Quins d'aquests grups han passat per l'entitat? Tens 3 opcions. A. Sau i Lluís Llach. B. Els Catarres i els Tallets. O C. Els Pets i l'Exambusto. Què diries? Sau segur perquè jo hi vaig anar, però Lluís Llach no ho tinc clar i doncs deu ser els Pets i... L'Exambusto? L'Exambusto perquè a l'Exambusto també hi vaig anar. Correcte, molt bé! Doncs aquí tens el teu obsequi. Que el gaudeixis. Moltes gràcies. Doncs ja tornem a ser aquí. La veritat és que és un orgull veure que la gent coneix també el casal, perquè és una entitat superimportant a Olesa i això la gent ho sap. I bé, és una entitat molt apreciada, també. Va, passem a la secció Entre Bambolines, que us tenim preparada una cosa bastant entretinguda. Així doncs res, simplement passem. Endavant.
Doncs la gent que va venir al programa, que vam fer en directe a la mostra d'entitats, del que hem parlat abans i amb el qual hem fet la connexió amb el Marc, vam poder gaudir d'un nou joc que vam preparar especialment pels programes del Casalet i que va tenir realment molt bona acollida. I a més, com és un joc que també, doncs, òbviament, està relacionat amb el teatre i és doncs, un dels àmbits fundacionals, no?, de l'entitat com és el Casal. I llavors, com va tenir tan bona acollida, l'hem tornat a portar al capítol inicial d'aquesta temporada. Bé, us explico pels que no hi éreu i per fer memòria també als que esteu a la taula. Farem un joc d'improvisacions. Jo seré el conductor i us plantejaré una situació i donaré un personatge a cadascuna de vosaltres. Doncs a tu em direu alguna cosa, tu ets tal, Guida, tu ets tal, i Sara, tu ets tal. I per fer-ho més interessant, a més, haureu de treure un paper de... Aquí, aquesta pila que tenim, aquí posada, on hi trobeu escrita una paraula. Cadascuna de vosaltres agafa un paper i aquesta paraula l'haureu de colar en un moment de la improvisació, però mantenint vosaltres el rol del personatge que us ha tocat i en l'ambient en el que ens trobem. Vull dir que és supercomplicat. I per acabar-ho d'adobar, això en 2 minuts de temps. Uau. Només tenim 2 minuts per fer això. Quins nervis, Vull dir, és un repte... No, realment és un repte complicat. És una cosa, vull dir, que si no ho podeu fer, no passa res, no perdem res, però és un repte. Doncs aquí us el llanço. I doncs ara començarem amb tot. No és fàcil, però és igual. Comencem. Vale, primera improvisació. Què tractarà? Què és? La primera improvisació serà... Ojo, el context és l'època medieval. Encara més complicat. Personatges que tenim, aquí tinc la xuleta, una bruixa, que aquesta serà l'Emma, una monja, que serà la Sara, i un cavaller, que serà la Guida. Doncs sabeu els vostres personatges, doncs bruixa, monja i cavaller. I llavors, l'acció que passa, diguem-ne, el context és l'època medieval, i l'acció és que ha desaparegut una princesa. Doncs la princesa del castell, ja us ho muntareu vosaltres. I llavors, simplement, doncs, passem a fer-ho les paraules. Agafen una. Quins nervis, Doncs ara la Guida n'ha agafat una, l'Emma n'agafa una altra, i ara tu, Sara, endavant. Vale? A veure, una per una, quina paraula us ha tocat? A mi m'ha tocat pastanaga. A mi, escuradents. Ostres. A mi, metamorfosi. Uau, tenia una por. No sé quina és més complicada, realment sí que ho sé, però no ho vull dir. Hem de donar atenció a l'ambient. No sé si els escuradents estan inventats a l'època medieval, però ja trobaràs. En tot cas, res, simplement comencem aquesta improvisació que ens servirà com a prova per les altres i així, doncs, a veure, doncs començarà el temps un cop comenci la música, vale? Així que són 2 minuts de temps, els tècnics ens ho controlen, entenc? Perfecte, doncs, sí? Esteu conscienciades? Uau. Doncs a la 3, 1, 2 i 3. La meva donzella ha escapat. Vull dir, ha desaparegut. Què podem fer? Bruixa, bruixa! La meva donzella ha desaparegut. I a mi què? Ajuda'm, sisplau. Una poció màgica. Posa-li plantes. La metamorfosi ajudarà. Si vols recuperar la teva donzella o vols la meva informació, m'hauràs d'oferir alguna cosa a canvi. T'ofereixo una pastanaga. Vull dir... Mira, a mi ja saps que jo odio les pastanagues. Vull alguna cosa de més consistència. Vull el poder de Déu. Ah, monja, monja! Ajuda'm a descobrir on és la meva princesa. Cavaller, Déu l'ajudarà. No pateixi. Déu la guiarà en el seu camí. Jo no crec en aquestes coses. Doncs jo sí. Jo sé on és la teva princesa. Sisplau, doni'm el poder de Déu. Ajudi'm. Aquell camí ple d'escuradents la portarà, la guiarà fins a vostè. No es preocupi, la trobarà. Escuradents, què és això? L'Esperit Sant et guiarà.
donem per acabar la improvisació, que s'han anat una mica... Molt bé. Ha anat Déu-n'hi-do, vull dir, heu complert les paraules pastanada amb la teva, que era metamorfosi, que l'has colat allà com el Pedro por su casa, com aquell qui diu. I la teva escuradell, bueno, també. Ui, camí d'escuradell. Passem a la següent impro. Que divertit. Aquest ha sigut un entrenament. Ara ens hem atrapat. És una cosa bastant divertida. La primera passada. Segur que als oients els està agradant, jo crec que sí. Aviam. Va, següent improvisació. Context. Un hospital d'urgències. Vale, tenim 3 personatges, comencem. Una doctora, que és la Sara. Uau. Bueno, Vale? molt bé. Després tenim un pallasso de circ, que és la Emma. Uau. I després tenim una escriptora de poesia que només sap parlar en vers. No! Escolta'm una cosa. Però qui ha fet això? O sigui, el departament de redacció... Em voleu... Bueno, en fi. Tu pots, Guida. Jo l'últim que sabia era que era una escriptora, però una escriptora de poesia que només sap parlar en vers... Aquí algú ha volgut complicar-ho tot. Com portes la rima, Quita? Ara ho veureu. Ara ho veureu. Misteri, no? Bueno, recordem, escriptora que només sap parlar en vers, un pallasso de circ i una doctora en un hospital d'urgències, i l'acció és que s'ha escapat un virus contagiós. Sí? La teniu clara? Heu de començar a partir d'aquesta premissa? Doncs sense més preàmbuls... No, ens falten les paraules. És veritat, veus? Aquí Totalment, m'estava totalment. avançant. Realment... Va, Guida, la teva paraula. Emma? Diàmetre. La Guida, diàmetre... Orinal. L'Emma, d'orinal. Utopia. Uau. I la Sara Utopia, que és l'anterior espectacle del Mac Arnau, que hem entrevistat abans. Doncs en tot cas, res. Utopia, orinal i diàmetre. Música. Oh, vida meva. S'ha escapat un virus en aquest hospital d'aquí dalt. Doctora, què podríem fer alguna cosa per ajudar-nos en aquest amapola? Què? Posa't la mascareta, sisplau. Un orinal. Un orinal et servirà com a fanal. No us per preocupeu. abocar la teva... Doctora! L'orinal en aquest canal. De quin espectacle em parla? Potser de l'utopia del Mac Arnau. No, jo sóc del Circ Cric. I el Circ Cric té un espectacle avui la nit. Cric, fan les marietes. Si no em dono... Ui, estic que no puc capacitar el que acaba de passar en aquest estudi de ràdio. Ai, mare meva, jo crec que em retiro. En tot cas, molt bé, un aplaudiment. Heu fet molt bé les improvisacions. Han estat molt bé. El nostre equip de redacció s'ha passat amb les paraules. No, ja ho direm, Ja ho direm. En parlarem, ja. Parlo com en tercera persona com si no hi formés part, saps? Però és com... ja els hi comunicarem, en tot cas. Res, donem per acabades aquestes improvisacions tan boges. Si us agraden, doncs ens ho feu saber, ja sigui als comentaris de YouTube o cap on sigui, a xarxes, als reels que pengem, i doncs nosaltres les incorporarem en següents programes. Passem a la següent secció. Doncs bé, ja anem amb l'última secció d'aquest programa, que és, com ja era l'any passat, Calaix de Sastre. En ella, cadascun dels participants d'avui hauran de fer alguna recomanació cultural als nostres oients. Òbviament, això és per portar la cultura a moltes persones i parlar de dir coses subjectives, no? Què t'ha agradat més, què t'ha agradat menys, i poder recomanar a tots els nostres oients. Començarà la Sara recomanant-nos alguna cosa. Doncs bé, sí, en el programa d'avui m'agradaria recomanar-vos una cançó que és molt emotiva per mi, perquè cada vegada que l'escolto no puc evitar plorar, i es diu, no sé si la coneixeu, però es diu In This Shirt, del grup Irrepressible, que els temes principals que es tracten són la pèrdua d'una persona que ja no forma part de la seva vida, també l'enyorança i una mica un sentiment de desorientació i alhora tristesa que la banda orquestral aconsegueix transmetre amb la seva música i la seva lletra. I realment us la recomano moltíssim perquè és d'aquelles cançons que un cop a la vida has d'haver escoltat sí o sí.
Molt bé, doncs, en aquest calaix de sastre a mi m'agradaria recomanar una pel·lícula que últimament s'ha fet molt famosa, malgrat que és un clàssic ja estrenat el 1988. Aquesta pel·lícula és Beetlejuice, que és una comèdia de terror dirigida pel famós director Tim Burton. Aquesta pel·lícula tracta sobre un matrimoni que mor i es converteix en fantasma. Llavors explica d'una manera molt còmica doncs, la seva manera d'adaptar-se a la seva nova forma i la complementen doncs, personatges molt peculiars i molt característics, com podria ser, per exemple, el mateix fantasma Beetlejuice. I doncs res, ara el 2024 s'ha estrenat la segona pel·lícula als cinemes, Beetlejuice, i doncs si veieu la primera podeu veure la segona. I bé, pels fans de la pel·lícula, acabeu de veure que m'acabo de saltar la norma principal d'aquesta pel·lícula, que és que no es poden dir més de 3 cops el nom de Beetlejuice, i jo ja l'he dit com 5 o 6 cops. No, però ha de ser seguits. O no? No ho sé. En tot cas, prendrem el risc. I bé, us recomano molt... Beetlejuice, viure. En tot cas, us recomano molt veure aquesta pel·lícula perquè la veritat és molt graciosa i també té el punt de terror, no sé, és com un equilibri molt bo i així també aneu preparats per veure la segona pel·lícula als cinemes. Molt bé, Emma, moltes gràcies. Sisplau, no invoquem res. En aquesta oportunitat m'agradaria recomanar-vos una pel·lícula que he vist aquest últim mes, que s'anomena Midsommar, no sé si la coneixeu, una film de terror i misteri dirigida per Ari Aster, que tracta sobre un viatge d'un grup d'amics que van a Suècia a un festival d'estiu, on al principi tot és de color de roses i comença amb unes vacances de somni. Però de mica en mica es va complicant i la foscor arriba amb una espècie de malson amb activitats pertorbadores. No us explicaré res més perquè us l'heu de veure, però és de fa uns anys, però si teniu l'oportunitat de veure-la, la recomano moltíssim perquè us encantarà. Bueno, i per últim, a mi m'agradaria recomanar, doncs, sempre escombrant cap a casa, ja ho sabeu que m'agrada bastant, doncs, l'espectacle del Macarnau, Mirage, que doncs, acabem de fer propaganda, però penso que pot ser una molt bona ocasió doncs, per sorprendre'ns. Penso que, com ens ho explicava avui, com ens deia que la màgia doncs, unifica tant adults com nens i és una manera doncs, per fugir del teu dia a dia i tornar doncs, a sorprendre't. Trobo una premissa molt bonica i ho tenim aquí a tocar, aquí mateix a Olesa. No fa falta anar a Barcelona ni a cap altre lloc, aquí al Casal d'Olesa, Mirage, del Macarnau. I fins aquí el programa d'avui, que ha començat amb la nova temporada del Casalet. Moltes gràcies a totes les persones que ens doneu suport i heu permès que aquest podcast pugui seguir un any més. Moltes gràcies al convidat d'avui, l'Arnau Toledo, i als col·laboradors, la Sara, la Guida i l'Emma, i a tots vosaltres, els nostres oients. Gràcies també a Olesa Ràdio per cedir-nos al plató i també doncs, als tècnics que tenim a l'estudi, que és el Daniel Busson i el Pol Buch, i doncs també, òbviament, el Ferran López per la meravellosa sintonia que ja el portem agraint des de fa molt de temps. Doncs això ha sigut el Casalet, amb Meritxell Vinyals, Marc Figueres, Jan Canoas i Pol Buch a la redacció. I recordeu seguir les xarxes del Casal d'Olesa, @casalolesa, per no perdre-us cap novetat. I nosaltres tornem el mes que ve amb un nou programa. Fins aleshores, ens veiem al teatre. Adeu! Adeu, gràcies! Joc de l'amor